Des del grup municipal d'En Comú Podem Mataró exigim a la Generalitat de Catalunya la finalització i la no prolongació de la concessió d'explotació del peatge de la C32 per aquest 2021. De la mateixa manera, instem a la Generalitat que garanteixi la pacificació de la Nacional 2 al Maresme i que aquesta sigui una realitat propera. De la mateixa manera que ho faci amb els municipis, de manera consensuada amb tots els municipis afectats a través de la Mesa per la Mobilitat Sostenible i el seu Consell Comarcal, garantint així que el pressupost del 2021 es doti econòmicament amb més de 98 milions d'euros perquè aquest comenci a ser un projecte real. Si tirem d'història, cal recordar que el 1995 la Generalitat, la titularitat d'aquesta autopista passa a ser de la Generalitat de Catalunya i és el 1998 quan el govern de la Generalitat decideix ampliar la concessió fins al 2021, fins a aquest any. És per això que exigim a través d'aquesta moció la finalització i la no prolongació. Cal dir també que aquella decisió va ser a canvi de rebaixar el cost d'altres peatges, d'altres vies, sobrecarregant així el cost de vida dels maresmencs i les maresmenques que ja han amortitzat el que hauria de ser la via natural d'aquest transport més de 32 vegades. La necessitat de pacificar, per una altra banda, la Nacional 2 en el nostre territori és més que evident i merescuda. La frontera artificial que aïlla les nostres poblacions de la seva costa no pot continuar formant part de les nostres vides. És imperatiu que transformem la Nacional 2 en una via cívica que converteixi els seus desplaçaments per la nostra comarca en una mobilitat sostenible i digna per la nostra ciutadania. La nostra població no pot continuar suportant els sobrecàrrecs a les seves despeses diàries perquè fa l'especulació de la mobilitat.